Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Full de Lectura. Ens trobem al claustre del monestir de Sant Miquel de Rei, seu de la Biblioteca Valenciana. I ho fem per a parlar del llibre Darreres oportunitats de l'escriptora Annalise. Benvinguda, què tal? Molt bé, moltes gràcies, moltes gràcies. Estem també amb Àfrica Ramírez, l'editora de Balandra i presidenta de l'Associació d'Editors del País Valencià. Benvinguda. Gràcies, estic encantada d'estar així amb vosaltres. I ens trobem també amb Marc Granell, poeta. Què tal? Estupendament, molt feliç d'estar així. Darreres oportunitats està editat per Balandra i és un recorregut per 21 relats on trobem molta diversitat de temàtiques i on sembla que els protagonistes són els vincles que es van creant entre els personatges. Per què, Anna, vas decidir visibilitzar el món de les relacions humanes? Doncs perquè trobo que és l'aspecte més important de la vida humana. L'home, el ser humà és un ser social, i el que més ens va des que naixem i fins que morim, el que ens va conduint i ens va fent com som, són les relacions humanes. Evidentment és el tema que més m'interessa. Quin penseu que és el rerefons comú de les històries? Àfrica. Bueno, ja ho ha dit un poc Anna, no? És un poc les relacions humanes en general interrelacionades, no? És veritat que Anna, en el darrer llibre que també va publicar, Tentacions, també insisteix un poc sempre en aquesta temàtica, no? Jo crec que probablement, al ser de formació filòsofa, és una dona que pensa molt els temes i aleshores el desenvolupa molt, o sigui, no és que es tracta i els abandona, sinó que reflexiona sobre això, no? I per tant jo crec que bàsicament ella parla dels temes, diguem, en una certa quotidianitat, que a tots ens poden passar, vull dir, no el passa res fins que el passa, i per tant tots passem per alguna de les situacions que descriu en els relats. Què suposa, Marc, llegir un llibre que et situa davant de darreres oportunitats? Doncs suposa fer-te a tu mateix reflexionar sobre aquestes situacions conflictives que tenim al llarg de la vida i aleshores com se resolen o no se resolen o els conflictes que creen i aleshores això és el que és important en la narrativa, sobretot en la literatura, el traslladar-te la vida, que és el que fa molt bé, crec, Anna, en els seus contes, en la seva narrativa, perquè el que posa és una mirada crítica, analítica, sobre la societat, sobre el ser humà, sobre les relacions. I aleshores això t'ajuda a viure, que és el que ha de fer la bona literatura. Per què aquest títol, Darreres oportunitats? Doncs perquè n'hi ha uns quants relats que sí que tenen en comú, diríem, situacions de persones que estan un poc al límit i veuen una llum que d'alguna manera es comença a obrir i s'agafen a això. Començant per el primer, que se diu L'últim tren, que m'agradaria que una persona en un moment de la vida que decidís agafar això, l'últim tren, que és la metàfora eixa. Però seguim per altres que estan en situacions, alguns, té un to més xocós, diríem, més alegre, altres són més amargs, però sí que coincideixen en això, en moments de la vida que o agafes l'oportunitat que te queda o te vas a quedar, diríem, en el fons. La portada del llibre està signada per Mariola Morera Català, forma part de tota una sèrie de portades i llibres. En què consisteix aquest projecte, Àfrica? Bueno, a mi m'interessa molt la part gràfica, jo sempre ho dic, m'interessa especialment. Quan vam plantejar les portades, jo especialment vaig voler incidir en que tingueren il·lustració, més que fotografia, un poc per a poder donar veu i importància a les persones que fan il·lustració. Per tant, a mi m'entusiasma molt quan tinc un llibre nou, a banda de, evidentment, el text, de seleccionar el text, seleccionar a les persones que van a fer la portada. En aquest cas, este és el número 5 de la col·lecció, n'hi ha diversos il·lustradors i il·lustradores,
però esta concretament vaig pensar que era molt apropiada que la fera Mariola, perquè Mariola té una formació de Belles Arts, però també té moltes preocupacions filosòfiques, li agrada molt la filosofia, no? I per tant era una portada més difícil, no? perquè devia d'englobar un poc tot el que són una diversitat temàtica, no? I per tant ella, vaig seleccionar a ella perquè jo crec que li va agafar el punt exacte de lo que voldria significar el llibre, no? I te dic que per a Balandra és molt important el tema gràfic de les portades, no? Quina interpretació li dones, Anna, a aquesta portada? Doncs jo reconec que quan la vas veure m'agrada molt, la portada. Me pareixia que era colpidora i a més molt elegant de colors, la veritat. I molt simbòlica també. Podem veure el verd, que quan jo era xicoteta dient el verd esperança, no? El teu color. I després el tema de que hi ha dues persones que estan com agafant-se la mà, jo vaig interpretar que s'estan ajudant precisament per eixir d'aquest punt. És una de les possibles interpretacions. Després també m'agrada molt aquesta certa, per mi un poquet d'ambigüitat que té la figura de l'esquerra, la que du ahí el topet eixe, no? Que, bueno, hi ha gent que no veia clar que fos una dona. I això també està bé. A mi me pareix que està bé, que se quede ahí. A veure, són dues dones que s'estan ajudant, s'estan donant la mà. És un baró, no passa res, és una persona, un ser que no està clar el sexe que té igual, no? Entonces, sí, jo ho interpreto això, s'estan donant la mà perquè s'estan ajudant, diríem, a eixir d'aquesta situació. I la meva, potser Mariola diu que no pensaven això en absolut, però bueno, això és la gràcia, no?, en general de l'art. Coincidisc en Anna, no?, en la simbologia que té la portada. Primer, estèticament, que és el que ha de funcionar. I agraeix a Àfrica que no agafi la fotografia com a portada, sinó la il·lustració, que sempre és més artística, més simbòlica. I aleshores, a mi, aquesta portada em sembla idònia per al contingut dels contes, dels llibres, de les realitats que expressa, i la veig molt apropiada. Tot i que no voldríem fer-vos triar entre els 21 relats, però sí que m'agradaria saber quins són els que més heu gaudit. A mi m'agrada molt l'anècdota, especialment, no? Són tots molt curts, no? Però a mi anècdota me pareix un relat. De fet, quan me va entregar el llibre vaig pensar, sempre tens tendència potser de que el primer relat siga el més colpidor, no? Li vaig dir, no li diré què anècdota vaig a davant, no?, per a copsar un tal, però després me vaig donar compte de que l'últim tren també era molt apropiat per a començar, no? Per això també que deia ja del títol, no?, entres, es diu Darreres oportunitats, i el primer relat és l'últim tren, no? I dius, bueno, tot quadra, no? A partir d'ací tot anirà de darreres oportunitats, no? Però a mi especialment m'agrada l'anècdota, crec que està molt ben construït i a mi m'agrada molt. I a tu, Marc, quin és el que més t'ha colpit? Doncs el que més, exacte, perquè és difícil, perquè 21 contes i hi ha temàtiques molt variades, sempre partint de la realitat. Però, per exemple, n'hi ha aquesta temàtica que ve de la guerra, de les conseqüències de la guerra, sobretot les conseqüències que han patit dones d'aquell moment. I, per exemple, el més llarg, que és Família, crec que és molt interessant en aquest sentit i molt colpidor, però n'hi ha després 4, que això s'ha de dir, 4 cròniques que venen, que són els més curts, i sí que venen de notícies concretes dels diaris, literaturitzats, i amb una visió d'ironia molt gran respecte a tragèdies, per una banda, i situacions que colpixen. Però a mi el que podria destacar són 2, que és Ponts del Túria i Hereves. Són 2 que que toquen la temàtica també de la migració i de situacions personals i de tries personals que per un costat fan canviar al personatge vitalment, i en Hereves és una situació que pot ser vinga de la realitat, d'una realitat, com ella és professora
de filosofia que ha viscut, en el sentit de com la cultura és universal, que no és necessari ser occidental per a gaudir d'una pel·lícula mítica, La Heredera, molt antiga, d'una dona, de la situació d'una dona en els Estats Units del segle XIX, i com colpeix a una xiqueta magrebí que està en un institut de València quan la professora el posa la pel·lícula per a comentar-la en la classe d'ètica, i aleshores la professora veu com aquesta xiqueta s'embadaleix en aquesta pel·lícula antiga d'altra cultura que la d'ella, com s'uneixen i com ajuda a aquesta xiqueta aquesta pel·lícula. I aquesta temàtica és molt emocionant i jo crec que molt esperançadora. Quines històries tenies més ganes d'escriure, Anna? Bueno, pues mira, esta és una... M'alegre molt que Marc hagi destacat, sí. Perquè Hereves jo crec que és una de les que més vas disfrutar escrivint i emocionalment més m'ompli a mi també. Perquè sí que ahí sí que n'hi ha algo de veritat. Hi ha algunes coses en aquest relat que són certes. I vas donar... És que Marc ho ha dit també, que no vaig arreglar-ho jo, però sí que me va sorprendre molt, perquè inclús per la meva generació ja era una pel·lícula antiga. La pel·lícula és de l'any 49, en blanc i negre, i que els xiquets estigueren tan absolutament entusiasmats en aquesta pel·lícula, que efectivament això és real, es passava, perquè és una pel·lícula de la meva vida, una de les pel·lícules de la meva vida. La Heredera vos la aconsella a tots si no l'heu vista. Sí, és una pel·lícula meravellosa. Bueno, i té un final impactant, que no se pot oblidar quan el veus, que uns xiquets d'ara i una xiqueta, com ella ha dit, que apareguen el vel, que duia vel, de cultura musulmana i tal, estiguera tan, bueno, ja ho ha dit Marc, tan embadalida, me va emocionar, perquè a mi me va passar també quan la vas veure per primera vegada, que jo la vas veure en la tele, perquè era de l'any 49, jo la vas veure en la televisió espanyola, que en els anys 70 feia molt bones pel·lícules, mira per on, i me va parèixer emocionant. Entonces ahí vaig disfrutar moltíssim, no? Escrivint eixa. Però també m'alegre molt de que Marc hagi comentat lo de les cròniques, perquè potser les cròniques passen, perquè ahí pareix que estiga fent un poc de sociologia, però bueno, en el relat cap tot, O sigui, a més, jo ho he llegit, hi ha escriptors que fan relats de notícies, i més avui en dia que està tan de moda això de l'autoficció i de contar i d'una narrativa que mescla lo real i lo tal. Entonces, lo que sí que volia era ressaltar situacions actuals des d'un punt de vista molt, molt sarcàstic, però pegant canya, perquè el que n'hi ha sobre l'Agotà, per exemple, que és un títol molt sarcàstic, perquè ahir ho explica de passar en el llibre, però no sé, molta gent, que si no sou de poble, potser no sabeu que hi havia una espècie de llegenda negra en els pobles, que era que les dones se carregaven els homes donant-los l'Agotà. N'hi ha variacions, hi ha pobles que diuen la tassonà, i era el sistema d'enverinament poquet a poquet, tan femení, no? O sigui, els homes se carreguen de tal, això té molt de sarcasme, o sigui, el relat té molt mala llet, quan llegint-lo ja se doneu compte, no? Bueno, doncs sobre la violència de gènere volia fer alguna cosa, com també sobre els assassinats dels homes, però també hi ha una altra que se diu violència domèstica, que el que vull tractar un poc és l'homofòbia. També d'una forma molt sarcàstica, perquè al final hi ha uns comentaris que tenen molt mala això. Bueno, doncs volia fer... La meva visió és crítica, des de luego. El llibre fins i tot descriu anècdotes amb les quals el lector pot identificar-se. Les teues experiències vitals t'han servit com a font d'inspiració? Per suposat, jo crec que sí, però jo crec que a tot el món, a tots els escriptors, no s'auto... Home, a veure, això és un problema que tinc jo sempre en l'anterior, bueno, els dos llibres que tinc de relats, en l'anterior me passava igual, que la gent me deia, és autobiogràfic, i jo sempre estic molt obsessionada en dir no directament, o sigui, jo no estic contant coses que m'hagin passat a mi directament. Però sí que n'hi ha realitat, home, clar, perquè jo sempre observe,
observe la vida, observe la gent i tal, i això se plasma, evidentment, no? I pot haver coses que sí. Jo mateixa he reconegut que hi ha una part en Hereves que és de veres. Jo passava la pel·lícula La heredera en classe i els agradava molt als xiquets i a mi me sorprenia molt, però no és que a mi m'hagin passat les coses que conté així, però sí que soc molt observadora i m'agrada reflectir el que veig, transformant-ho en la literatura, que és la part que a mi m'agrada, o sigui, contar el que veig, però com ho conte, i és la part que jo quasi més disfrute d'aquest treball, l'escriptura, diríem, no? Bueno, doncs això, o sigui, que no és que sigui autobiogràfic, però sí que és autobiogràfic en el sentit de que intenta retratar la vida que n'hi ha, no? Darreres oportunitats és la segona incursió a la literatura de ficció. De ficció, sí. Quina vessant us sorprèn més? L'articulista o la de ficció? Jo crec que són llenguatges molt diferents, no? Anna ho explica, no? En algunes presentacions que hem fet, no? La literatura és més lliure, quan fas assaigs o articles has de ser molt més rigorosa, no? Vull dir, tu no pots fer en un tipus de llibre com el fa Anna una afirmació sense constatació, no? Vull dir, per tant, la literatura te pots permetre moltes llicències, no? Per tant, jo no sé exactament, però còmode t'has que sentir millor, no? En la literatura, no? Per tant, bueno, això són gèneres diferents i per a moments diferents, no? Vull dir, pues està molt bé quan tu vols llegir literatura, estàs a casa i llegis literatura, a llegir, diguem, un assaig de feminisme, no? Requereix mentalment més calma, més tranquil·litat i més, diguem, més estar molt pendent de lo que estàs fent, no? Per tant, jo crec que són gèneres diferents i, per tant, són lectures molt diferents, no? I a tu, Marc, quina et sorprèn més? Doncs jo crec que la literatura sempre dona més llibertat, més llibertat d'expressió per a expressar les mateixes coses. I aleshores jo veig en els contes d'Anna, a més, que encerta, sobretot per a fer arribar al lector allò que ella vol, aquesta expressivitat, encerta en un secret que té, que l'emparenta molt amb el poema i amb la poesia, perquè, clar, el conte és molt diferent de la novel·la, que ha de ser més llarga, fins i tot pot perdre's i baixar en el mig i tal, però el conte ha de mantenir una tensió. I el secret, com en el poema, crec que està en el començament i sobretot en el final. La sorpresa, l'agafar al lector per les solapes i sacsejar-lo d'alguna manera. I jo crec que ella encerta molt en aquest aspecte literari i per això els contes colpixen i per això t'arriben, perquè te fan reflexionar sobre la teua vida també a partir d'aquestes sorpreses, sobretot finals, que utilitza i, a més, en la utilització de la llengua, del valencià, d'un valencià molt clar, molt directe, però al mateix temps molt correcte, i aquesta simbiosi que fa arribar molt els contes. Més que, clar, l'assaig sempre és més difícil d'escriure i de llegir. A veure què diu Anna, on et trobes tu més còmoda? Bueno, jo ja suposo que ja me quedé en la literatura de ficció, perquè per fer assaig, a més, el poquet assaig que tinc publicat, que tinc molt poquet, però me va costar anys, o sigui, el que jo tinc publicat, uno que és sobre l'amor, que està versió en castellà, en editorial Patxes en català, que es deia Passió, Revolta i Pacte, i després la subversió de l'amor en castellà, en editorial Milenio, però que vaig estar anys, jo estudiava el tema i al final vaig fer la tesina també i vaig fer este llibre i estic anys, ara ja no, en la meva vida que porté ara, evidentment ja no vaig a fer, a lo millor podria fer algun article i tal, continua interessant-me moltíssim el tema del feminisme i el tema del feminisme, la crítica feminista
a la filosofia, per exemple, etc. Però bueno, jo crec que me vaig a quedar ja en la ficció per lo que ja ho han dit, no? Perquè clar, me dona molta més llibertat i a més el conte, que també és un... Ai, per què no fas novel·la? Doncs també reconec que me falta un poc de disciplina, perquè per fer una novel·la te tens que ficar i suposo que ja que fent la novel·la te tens que dedicar a fer la novel·la. I el conte me permet, escric un conte i potser passa prou de temps i no faig un altre. En això no tinc molta disciplina, no? Però me dona aquesta llibertat, puc fer un conte i ahí se queda i torne sobre ell, també, que alguns d'estos contes han estat, el de Pons del Túria, per exemple, el vaig començar quan estava acabant les Tentacions, però no m'acabava, però aquest conte sí que el tenia també ahí fins que me vaig ir. Entonces, a vegades torne, encara que sigui un conte curt, el tinc ahí i potser torne al cap del temps i el treballa, perquè això sí que ho faig, ho treballa molt, però bueno, me dona la llibertat de que puc fer un conte i potser passa 2 mesos si no escric, saps? I això en novel·la i en l'assaig tampoc ho faria, perquè l'assaig necessita molta més documentació, no? Tens que llegir moltíssim més. Doncs seguirem els teus contes. Hem arribat al final d'aquest programa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marc. Gràcies, Àfrica. Un plaer, Anna. Moltes gràcies a tu. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres, a Full de Lectura, moltes gràcies. I bueno, espero que servisca perquè entren ganes de llegir els contes. Sí, segur que sí, et seguirem. Nosaltres ens tornem a trobar en fulldelectura.com.